Hola, nois i noies de l'Escola Ipsi. Soc la Mercè Canela, soc l'autora d'aquest llibre, del quadre de Monet, de l'editorial Barca Nova, que és un llibre que alguns de vosaltres potser ja heu llegit o que llegireu. La història del quadre de Monet està situada a Roma, que és una ciutat que a mi m'agrada molt, i la protagonista és la Martina. La Martina és una nena que algunes tardes a la setmana va a casa d'una veïna, la senyora Antonella, mentre espera que els pares tornin de treballar. La senyora Antonella ja és molt gran, però havia sigut modista i conserva el taller on feia de modista i conserva moltes de les coses que feia servir, entre altres un armari mirall molt gran que a la Martina li agrada molt de remenar i de xafardejar. A més, la senyora Antonella és molt bona pintora, li agrada pintar, pinta aquarel·les, i li ensenya a pintar les tardes que la Martina està amb ella, li ensenya a pintar. Això és una altra de les coses que li agrada molt de fer a la Martina. La senyora Antonella té una paret en el seu taller ple dels quadres que havia pintat, i entre tots aquests quadres també n'hi ha un que no és seu, sinó que és una reproducció d'un pintor impressionista molt bo, Monet, que a la Martina la té molt fascinada. És un quadre ple de llum que la Martina moltes vegades es queda encantada mirant. Un dia, mentre estan a la tarda juntes a casa de la senyora Antonella, truca a la porta algú. Es tracta d'un home que va amb una cartera negra i que té una discussió molt forta amb la senyora Antonella. La Martina ho sent, queda molt espantada perquè no sap ben bé què passa, però veu que hi ha un problema greu. I després, quan torna a casa i en parla amb els pares, els pares li expliquen que de fet hi ha algú, l'amo de la casa, la senyora Antonella, que la vol fer fora. I a partir d'aquí comencen els problemes. La Martina, amb l'ajuda del Renzo, amb l'ajuda dels pares, amb l'ajuda dels veïns, intenta fer tot el possible perquè no puguin treure a la senyora Antonella de casa. Passen moltes coses, algunes de molt greus, i al final, bé, al final no us ho puc explicar, l'heu de descobrir vosaltres mateixos quan llegiu el llibre.